el RAL, que és un registre de tot l'alumnat que està matriculat en el sistema educatiu reglat i que identifica l'alumne amb un número, l'IDALU. Aquest número ens permet fer el seguiment i la traçabilitat de tot l'historial d'aquest alumne al llarg de tots aquests anys, des de la continuïtat formativa d'aquests alumnes, a la fidelització en uns determinats estudis, al nivell de graduació que tenen, en el nivell de continuïtat a unes altres etapes educatives. A banda de grans dades que ens poden donar índex sobre el comportament de l'alumnat a la ciutat, també ens permet baixar a nivell individual. I per tant, podem veure quines variables influeixen i tenen més pes en uns determinats comportaments. Les variables poden ser totes les que conté el RAL, dades individuals, el sexe, l'edat, el nivell de necessitat educativa especial que té un alumne, allà on ha cursat l'ensenyament, on viu, a quin any es va incorporar al sistema educatiu català. Totes aquestes dades ens permeten veure si quin nivell d'incidència tenen en determinats comportaments i, per tant, com a administració educativa, aportar polítiques educatives que puguin aminorar un factor respecte a un comportament que pugui ser negatiu o pogués comportar abandonament. No? I aleshores veiem quins mecanismes o quins dispositius podem aportar. Amb la col·laboració de la Fundació Espanyola per la Ciència i la Tecnologia, Ministeri de Ciència i Innovació.